Grupo Perú de Ingeniería Sin Frontera es un grupo de voluntarios formado de personas de varios ámbitos: ingeniería sostenible, educación permanente, audiovisual, y trabajamos principalmente con contrapartes en el departamento de Cajamarca en Perú. Cajamarca es una de las regiones más pobres del Perú y está situada al nord-oest del país. Básicamente, la población rural y las actividades productivas más importantes son la agricultura y la ramadería. Pero, fa aproximadamente 2 décadas, el govern central va facilitar la entrada de transnacionales mineras, que va generar diversas consecuencias negativas a los habitantes de la zona. Al principio, SAF va començar a treballar al Perú fa aproximadament 10 anys. L'inici es va dur a terme un projecte d'electrificació de zones aïllades, però ben aviat vam ser conscients de les conseqüències negatives de l'activitat minera i de la importància de realitzar projectes que garantissin els drets humans i mediambientals dels habitants de la zona. Doncs al Grup Perú tenim una línia estratègica que consisteix en la defensa dels drets humans i del medi ambient de comunitats greument afectades per les indústries extractives. Per exemple, recentment hem dut a terme un programa de 5 anys al Departament de Cajamarca que tenia com a objectiu enfortir les autoritats locals i regionals i també la societat civil en gestió ambiental sostenible i exercici i defensa dels drets humans. Com ho hem fet això? Doncs a través de, per exemple, amb les comunitats doncs hem fet tallers, capacitacions per explicar què és la megamineria, quins impactes té, quina relació hi ha entre la megamineria i la contaminació que ells percebeixen en els rius i l'aigua que prenen dia a dia. Hem fet defensoria legal de les comunitats afectades per expropiació de terres i per contaminacions de l'aigua. Hem fet també capacitacions als tècnics i funcionaris de governs locals i regionals per que tinguin eines de gestió de projectes ambientals. I també hem creat espais conjunts de discussió, debat i de decisió, com són les comissions ambientals municipals, entre les autoritats locals i representants de la societat civil. Tot això ho fem a través, o cooperant i mitjançant ONGs locals peruanes. Una altra línia estratègica que té el Grup Perú és l'ús de tecnologies apropiades per desenvolupar una economia alternativa a l'economia actual basada en la mineria. En aquest sentit, actualment tenim un projecte a Jaén, al nord de Cajamarca, que tindria enfocat o destinat bàsicament a productors i productores de cafè, cacau i productes derivats de la mel, i també a la municipalitat de Jaén. En aquest projecte hi hauria dues vies. Una és el disseny i la construcció d'aquestes tecnologies, com biodigestors i secadors solars, que tenen la finalitat de poder millorar la producció amb una major qualitat i poder entrar en un nou mercat alternatiu a l'economia actual. L'altra via té a veure amb capacitacions i formacions a aquests petits i petites productores i a la municipalitat per desenvolupar una economia solidària i per tenir bones pràctiques en la producció de tots aquests productes. Entonces hacemos también actividades en el norte que básicamente son para informar, sensibilizar y educar sobre los impactos que tienen la actividad de extracción minera sobre el medio ambiente y a nivel social. El año pasado hicimos 2 exposiciones fotográficas sobre el conflicto Conga en Cajamarca
Hemos trabajado sobre una aplicación móvil con el grupo Extractivas y recientemente realizamos un documental que se llama Las Damas Azules y que trata de la lucha que llevan las mujeres para defender el agua y defender sus derechos humanos y el derecho de sus hijos. El grup té una expatriada de Terreny que treballa conjuntament amb les ONGs locals a la zona de conflicte. Paral·lelament a l'expatriada, el grup de voluntaris són qui decidim les línies estratègiques que volem seguir com a grup i el tipus de projecte que volem dur a terme. També decidim les activitats que volem fer tant al sud com aquí al nord. A part, també treballem amb les universitats i és per això que existeix la figura del PCR, que és el Programa de Coneixement de la Realitat, com el Jordi. El PCR és una persona que viatja a terreny per donar suport tècnic a l'expatriada. Un suport tècnic que, bàsicament, està enfocat en enginyeria, dret o comunicació. I, en el meu cas, jo vaig estar 3 mesos a Jaén donant suport a l'expatriada, bàsicament a la disseny i la construcció de les tecnologies apropiades. Doncs, si t'agrada el que fem, doncs posa't en contacte amb nosaltres.